Però si de les coses sobrarà. La carn sola, ho deixo aquí. O de sobre, la carn sobra. La carn. Va, per tu sí. Podem guardar-ho una mica, menys. Un moment, tant de dones que us diria que jo heu pensat que us diria que us toco. Però, a veure, si m'ha fet una mica. Jo t'ho prenia molt bé. Gran, eh? Gran, eh? I ja està. Sí. Però dos trossos així, no? Si no, així. Així? Sí. Però havia de treure el colmet. Ja l'he tret, el colmet, eh? No tingui la mà. Que no tingui cap. Que també grava. Ai, no puc. No talla. I els de... Mira com ho... Estàs perdent facultats, eh? Oh, collons, aquesta vellit molt dura. Mira quin joet. Aquest sí que té? Aquest any sí. Bueno, passant no en tenia. No puc, eh? Mira aquí, que no.
Això és un nou, només? Sí, i això d'aquí què? A veure... Hosti, mare, si t'ajuda amb això, no? Això? És que aquest és un joc, no talla, no talla res. Això, creo... Aquest animatge que pensava que... Però si n'ha fet, hi ha més tisores a casa. Això pot fer? No. No? Hi ha aquestes tisores. Aquestes, ja estan aquí. Bueno, ara, ara. Conyo! Vinga, doncs ja sí que van. I ara què? Així, ja està, està. Bueno, i tant, el full, i tant, guanyat, no m'hi guanyat. A tu ho fas ja. Vagi la feta. És un cop de mi. El cul? Para. I això és el qual, eh? Aquests un milió que tenen aquí. Vaja, Pedro. Fes cartes així, vinga. Pedro, fes aquest. Oi que està bé així? Escolta'm, va. El cor se li treu o se li ha de deixar el cor? I tot això no es treu? No. Ui, què? Això no els ous? Ai, això. Això no és. Que no m'hi ha bo, això. Què dius? No sé. Que ja m'ho ha fet. Ja la carn, deixa bé. No, això és... Ja sí que ho trec, això. El cor se li deixa? Paterrat, doncs ara que m'he fet. El cor se li deixa? Paterreu, paterreu. Ah, bueno, això és per aquest vespre. Jo no, això no m'agrada. Bon, sí. Bueno, què més? Jo toc això, no... Treu-ho aquí i... I com és que t'agradi, Esteu? Que està raro. No sé què t'ha passat. No pica! Mira que toc! Mira, mira, mira! El coll no es talla? Això no? No, que has posat... Només el cap? Però això sí que ho podeu treure tot. Te la vas aquesta? Clar, que és que aquí pot ter el tubo. El tubo? El cap aquí? El cap està aquí, no? El cap. El cap de la pell. Sí. La pell. El tubus? Això. Regina! Fora. Què dius? Ah, sí? Hombre! També és el cap. Oh, mira! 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 No, que va! Hòstia! Ah, això no està bé. La gira que és bo, no té. Aquí m'he guaitat, mi niña. No, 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 no. Una què? Manguera. Però ara no cal que la traiem de la manguera. Deixa d'obrir això. No, no, no. Ara ja està bé. Això no feix. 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 Aquí n'hi ha un, que jo li veig. Sí, espera. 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 Com ho era, ni cada un. Tres d'avui. Variota, un cas de bon, si que necessiteu. Les 11. Aquesta és les 12. Vale, vale, ja pots fer-ho. Que ve a cremar, allò, home, que no saps. Les gallines les deixo cas? O sigui, per tu, que pots fer-ho. Només n'hi ha fins a les dues, quan a tres. Llavors tinc una hora fins a la una que puc venir. Les carcamades. Vale? Molt bé. Vinga, doncs. Què va fer, Tresina? No us cremeu, eh? Poc a poc. Vols dir-ho a tirar-ho? En vés de moltes soques després? No, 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 tirar. Vale, tu pots mamar? Sí? Agafa l'olla. No, amb l'Antonio, que agafi l'olla. Vale, mama? Hola!
Sí, bueno, ja ho faig. Ja quedé golpe. Però mal que no hi havia gaire suc, si no... No, no, ja. Hola, senyora. Un moment. Bueno, aquest, aquest? Un moment. Jo abans la mare això que em feia, per Nadal, se'n feia. Fèiem la carn d'olla. Amb una altra, se'n feia. Ah, que està lluny a fer la morceta. I al revés.
Em vol fer bé, eh? A veure, és que s'ha de començar. Per això del menjar? Sí, sí. Li deu agradar. Sí, no. I el teatre perquè s'ha de fer, però... Així que, porta. Posarem música. Ah, vale. Serà més bonic. Això ja està per llançar. Ho tenim nosaltres, eh? Això és bo? I ara què? Va! Aquí hi ha la meva mare i aquí hi ha el meu pare, que és el pagès. El pagès i la pagesa. I la meva mare li diu, la pagesa li diu al pagès. Carai, d'on vens? Carai, del camp. Carai, què portes? Carai, vi blanc. Carai, provem-lo. Carai, carai, que és bo. Carai, provem-lo. Carai, no, no. Cap aquí i cap allà, eh? Cap aquí i cap aquí. No, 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 no,
fallet. Quan torni, quan torni, inclini. Ai, que altres tu tenies? Ara ho tenim, això. No, la universitat va tancada. La universitat va ser sola. Ells es reuneixen de tu. És que teníem fred a l'altre. Ara era calor. Ara era encara. Ai! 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 La Maria l'estia. Que l'ha estia. La Maria l'estia. Ara pots carregar l'hora tu. Ara et torno. Voy, voy, voy. Sí, perquè n'hi ha per tot. Quasi no se't coneix, eh? Oi! Va, preciós! Va, continuem? Ara ho fes un millor de sortir. Sí! Com si n'hi és! Més, sis, bé. Mira, parem la Montserrat, home. La pelota, no? Vinga, va. Quanto poc, fina. Hosti, aquesta està molt plena. No, encara no. No, aquesta no. Aquesta no, esperem una miqueta. No vull. Deixa-la destapada. Mira, aquesta mira aquí. No que caurà, Tracina. Vale, vale. Sí, sí, això sí. Però se l'escut, el tall. Ai, que ha caigut de terra, quina que cau. No. Vaig a deixar això al cistell i vinc. Em sembla que no hi ha més, eh? Maria Soler, hola, és que t'ajudo. Què més papers? Papers falten. Allà sobre. Allà sobre. Allà sobre. Mira, quin altre. Ah, que li falta paper? Oi! Algú els hi falta paper? Si no, es vagi a rebre. El que passi primer, que vagi. Sí, tenim prou de paper. Sí, prou ja. Tots en tenim ja. No. El que vagi primer que s'esperi, eh? Sí. Aquí on? Aquí mateix? Aquí. Mira, em deixes aquí, més endavant. Més endavant. Thank you.
Thank you.
No, jo ara hi vaig. Molta feina. Agafa el fregant, Maria, i vine cap aquí fora. Ara vinc, ara vinc. Posar la manguera. Ara, ah, no.